Un compositor italià, Alessandro Perini, que viu a Suècia. Després també dos estrenes absolutes, una d'un compositor veneçolà com és Mirtru Escalona i una d'un compositor valencià, Vicent Gómez, que ens acompanyarà amb el control de l'electrònica, i també amb una obra que vam estrenar el passat 2016 d'Òscar Escudero, que treballa amb videocreació i demés. I també dintre del concert hi ha una proposta d'una obra que ja estava escrita però que està adaptada per a la formació d'un compositor també valencià, Miguel Ángel Berbis. I esperem que els agradi molt i que gaudisquen del concert. Feedback se formó hace 2 años y medio con un objetivo de buscar un color diferente al de las formaciones camerísticas habituales. La formación está compuesta por saxofones a cargo de Ricardo Capellino, acordeón por mi parte y contrabajo de la mano de Elena García Torres. Y bueno, sobre todo nuestra intención era esa, la de una búsqueda nueva, un color diferente, una experiencia nueva. L'obra es diu Metecton, és un encàrrec que me va fer el trio Feedback, i pensant un poc en el concepte feedback, retroalimentació, me va sorgir buscant paraules que definiren, que donaren el títol, vaig trobar esta Metecton, un terme grec que significa allò que es comparteix i també quan una realitat d'un objecte és utilitzada a través d'un altre. I he pensat establir una relació entre aquests conceptes, la retroalimentació i el fet de compartir per a fer una peça en la que el món acústic i el món electrònic se va retroalimentant, se va compartint, va provocant estímuls, reaccions i això passa entre els músics, entre els mateixos músics, instruments que formen el grup i entre l'electrònica i el món acústic.